Endurance, amb la seva Yamaha, amb l'Arturo Tijón, Pedro Luis Vallmaneras, el Xavier Pinsac, el David Salom. Ens anem a la segona posició, un altre equip de casa, equip número 21, Pro Elite Racing Team, amb Ángel Collatos, Antonio Alarcos, Martín Seix i el Joan Santallons. Aquí el tenim el Sarna, que ha fet l'últim relleu, ha passat per sota la bandera de quadres. I ens faltaria el tercer equip, segon. Bueno, han puesto... El tercer equip, número 36, Institut Castellarnau, amb el Pere Cotosaus, Gaspar Rodríguez, Félix Rodríguez, Carlos San Juan. Una hora más. Ya estamos. Llevamos rebajando un minuto, un segundo y medio. No, íbamos, vuelta. Estábamos a 38 segundos. No me falta. I ens faltaria, com a cap d'equip guanyador, ja en porta 11. És el Josep Maria Folt des de Reus. Enhorabona! 11 victòries a la vitrina. Déu-n'hi-do. 11, aquí. De Reus, bueno, de Tarragona. Vinga, va. És la guerra de Reus i Tarragona, no ens faltaria. Vinga, doncs anem amb les autoritats que faran l'entrega de premis. Hi tenim l'alcalde de Montmeló, el senyor Antoni Gil i també el senyor Joan Fonseré, director general del circuit de Barcelona, Catalunya, que són els encarregats de donar l'enhorabona a l'equip guanyador, Arturo Tifón, Pedro Vallcaneras, el Xavier Pinsac, el David Salom. Hem entregat el segon classificat al senyor Josep Maria Manyé com a president de la Federació Catalana i també l'alcalde de Montmeló seran els encarregats de donar l'enhorabona extraordinari doncs, a l'equip de Castellarnau que han aconseguit el seu millor resultat en aquestes 24 hores. Són els tercers, ja, ja, és veritat. Bueno, és que s'han posat al revés, això és el que hauríem de dir. Pro Elite Racing Team amb Ángel Collatos, Juan Alarcos, Martín Seix i el Joan Sarrallons. Teniu tot l'arreu del món. I ara ja sí, doncs ens anem amb els tercers, amb l'equip d'Institut Castellarnau, amb el Pere Cotosaus, Gaspar Rodríguez, Félix Rodríguez i el Carlos San Juan. Ja ens faltaria el premi gros. El director general del circuit de Barcelona Catalunya, el senyor Joan Fonseré, entregarà doncs el Josep Maria Folt com a cap d'equip. Aquí el tenim. 11 victòries per l'equip de Folt Endurance. 3 anys consecutius, 2015, 2016, 2017, aquest any també. Enhorabona. Per respecte, evidentment, doncs, no hi ha cava, no hi ha celebracions, és un any doncs, difícil, evidentment, i per tant, doncs, darrere dels aplaudiments d'aquests tres primers classificats de les 24 hores de Catalunya de l'edició del 2017. Enhorabona, sol del Pol, del Josep Maria, enhorabona doncs, pels tres equips de casa, tres equips de casa, això sona bé, han quedat doncs al capdavant de l'escratx absolut. Un David Salom que també se'ns en va, que ha tornat al món de la competició i per la porta gran doncs va confiar en ell el Folt i ell també s'hi